sempre ha fet de formar part d'Òmnium Cultural i és una vinculació amb la desobediència civil, perquè precisament és una entitat que va néixer desobeint lleis injustes, lleis que marginaven la llengua catalana, lleis que marginaven la cultura, o més recentment doncs, la participació també de l'entitat en les lluites, tantes lluites compartides, en les consultes sobiranistes o, per exemple, doncs, en el mateix 1 d'octubre. No? La desobediència civil és un instrument legítim per tal de transformar realitats que són injustes. On és en PPP UNZA, és un referent en la desobediència civil, en aquest cas en contra del servei militar obligatori, i evidentment l'altra persona, un referent a la desobediència, doncs, en el meu cas també és en Jordi Cuixart, que des de la presó, amb aquests gairebé 2 anys de presó preventiva, segueix demanant aquesta transformació de realitats injustes utilitzant la desobediència per crear una societat que sigui millor. La sentència en aquest judici de la democràcia contra els presos polítics pot significar un abans i un després en la mesura en què es poden condemnar drets que són fonamentals, com el dret a manifestació, el dret a protestar pacíficament davant de lleis que són injustes. Ho tornarem a fer perquè és el nostre deure ciutadà, el nostre compromís cívic i fins i tot la nostra obligació moral que davant d'aquells drets que siguin condemnats en aquesta sentència injusta contra en Jordi Cuixart i la resta de presos polítics, és la nostra obligació a tornar a exercir aquests drets.